A menys de 3 mesos de les eleccions municipals, les formacions polítiques d'Iniciativa per Catalunya els Verds i les escissions del PSC, Moviment d'Esquerres i Avancem de Cardedeu han acordat presentar-se conjuntament amb la coalició Entesa per Cardedeu. Amb aquest acord, les organitzacions implicades volen aconseguir una majoria progressista al municipi. Estem intentant convidar i que participi el major número de persones possibles d'aquí Cardedeu. I encara estem en un procés de mirada que vingui més gent, que participi més gent, perquè ho volem fer el més gran o el més ampli possible. Però sí, en principi, doncs, les primeres reunions que es van fer, doncs, una mica veure cadascú on tenia les línies vermelles o quina era la idea general, la idea principal, cap on volíem anar, i va ser en aquest punt on vam decidir que, evidentment, anàvem molt, molt alhora, no? I que era possible una confluència. De fet, Benjamí Tous afirma que Entesa per Cardedeu està oberta a qualsevol que tingui com a eixos principals les polítiques d'esquerra en l'àmbit municipal i incrementar la participació democràtica en les decisions públiques. Tot i que la definició del programa electoral es troba actualment en fase de discussió, el regidor d'Iniciativa, Carles Guinart, ha avançat alguns dels punts que probablement apareixeran al programa. Bé, nosaltres estem expressament preocupats pel tema de la participació de les entitats i de les persones en el que és la qüestió pública, en què es pugui participar també en alguna part del pressupost, que es pugui també consultar als vilatans i que es pugui anar negociant i col·lectivament anar acordant algunes parts del pressupost, i també tot el que és el dret de les persones en un moment de crisi tan fort com hi ha actualment. L'eix principal de preocupació és tot el que és l'atenció a les persones, el que és l'atenció a la gent gran, el que és les persones, els aturats, el tema de l'ensenyament i el tema de la vivenda. Per escollir la composició de la candidatura, Entesa per Cardedeu ha acordat un procés de primàries obert a tota la ciutadania. La tarda del proper divendres 6 de març es votarà en el restaurant Tarambana qui encapçalarà la candidatura i en les setmanes següents la resta de la llista electoral. Per ser candidat cal inscriure's prèviament, però per votar tan sols caldrà signar una adhesió al procés i col·laborar econòmicament aportant-hi 2 euros. Són dos, queda